Infotrail Catalunya, un projecte que des de febrer de 2019 difon i promociona gratuïtament a través de la xarxa social d'Instagram les curses de muntanya que es fan a Catalunya, va guanyar la categoria Patrocini i Mecenatge dels Guardons de l'Esport 2020. Els premis d'aquest certamen, que organitza la Fundació Catalana de l'Esport, es van lliurar dijous passat en format virtual per l'actual situació sanitària. El fundador d'Infotrail Catalunya, que compta amb prop de 7.500 seguidors, és Eduard Bosch. Aquest barceloní de 34 anys i resident a Terrassa des de fa 5 és un amant de la muntanya i un corredor habitual de les curses de trail. Ens ha rebut a casa seva i ens ha explicat per què va crear aquest perfil a Instagram. Com a corredor de muntanya em sentia que no hi havia suficient informació a les xarxes ni a cap altre lloc on pogués trobar totes les curses que es feien. Coneixia curses, les més populars que hi ha a nivell català, les internacionals, que són campionats, però hi havia setmanes que em creaven un buit i vaig pensar i dic, no pot ser que hi hagi aquest buit entre setmanes durant al llarg de tot l'any. I clar, vaig començar en búsqueda i a centralitzar totes les curses de muntanya en un perfil d'Instagram. Però què té Infotrail Catalunya que no tinguin altres projectes similars a les xarxes? Infotrail Catalunya, a diferència, és que és un perfil dinàmic. Un perfil que tota la gent sap que amb 2 mesos d'antelació s'anuncien les curses. Un perfil on quan una cursa anuncia l'obertura d'inscripcions, quan obren inscripcions i hi ha preu reduït, tot això s'anuncia. A part de fer un post de la cursa amb tota la informació bàsica. Les restriccions sanitàries en el món de l'esport per minimitzar el risc de contagi per la Covid-19 també han perjudicat el seu perfil, amb menys interaccions per la cancel·lació de curses. Portava un ritme molt bèstia de seguidors nous, un percentatge molt alt, i des del març que va començar tot s'ha frenat molt a lo bèstia. Portava entre un 2 i un 3% de seguidors més cada setmana, que sumant això són 150-160 seguidors per setmana, i ara estic al voltant d'entre 40-50. Que vulguis o no, si no s'anuncien curses, tens menys moviment al perfil. El proper repte d'Eduard Bosch és seguir informant sobre les curses de muntanya amb la confecció d'una pàgina web.